Avui us explicaré aquest conte que es diu Crec. Els personatges... Sabeu qui és la Crec? Una fulla com aquesta. Per primera vegada, una branca és una protagonista d'un conte. Vivia a la vall del silenci. Es va desprendre del seu arbre i va començar el camí. A la vall del silenci era tot silenci. Fins i tot les fulles, quan feia el vent, callaven. La nostra branca, avorrida de tant silenci, va decidir trencar-se. I com no sentia ningú soroll més, es va dir Crec. A la vall del silenci més hi havia un poble que es deia l'església tenia una campana que no havia sonat mai. Però com sabrien les hores? Una nit la Crec va arribar i va veure el campanar. La Crec es va acostar a l'església. Les branques de tots els arbres de la vall del silenci van convèncer el vent amb una dansa de fulles per portar la Crec cap a La Crec va poder anar al capdamunt de l'església. Això és molt alt. Quan la Crec va tocar la campana, l'alcalde de va sortir a veure què passava. Van fer totes les fulles de la campana. Un dia jo vaig pujar a un campanar i vaig anar a una campana i em vaig donar un susto. I l'alcalde va esternudar amb aquell vent i aquelles fulles. I va trobar a faltar el seu núvol negre de la migranya. Però si busqueu el mapa del poble de us aviso que ja no el trobareu. Ja no es diu així. Ara és el poble on viu una campana feliç, gràcies a una branca que va trencar el silenci per ser la protagonista d'un conte. De quin gos, de quin gat, ens veiem.